L'Ajuntament de Manresa regularitza l'ús de la mesquita de la Fàbrica del Sal, que pertany a l'Associació Cultural Islàmica del Bages i que porta 12 anys d'activitat. Els grups polítics municipals han decidit donar llum verda per unanimitat al projecte d'edificació que permetrà l'activitat posar-se al dia normativament pel que fa a l'accessibilitat i també la seguretat en cas d'incendi de la mesquita gràcies a les modificacions urbanístiques del POUM. L'espai ha estat durant anys en situació de provisionalitat. L'Associació Cultural Islàmica del Bages va obtenir la llicència i va obrir el 2005. Anys després necessitaven més espai i van comprar la primera planta de la mateixa nau, també anomenada Fàbrica de l'Aranya. Però el 2013 es va crear un grup de treball per part del govern municipal per estudiar les alternatives pel funcionament del culte dins del marc urbanístic.